Els ibers van habitar la costa mediterrània de la península Ibèrica entre mitjans del segle VI i el II abans de Crist. Vivien en poblats situats normalment en llocs alts. Al peu d'un poblat ibèric, en uns camps de conreu, els habitants de la zona hi han vist objectes metàl·lics que semblen molt antics i ràpidament han avisat a l'organisme responsable del patrimoni a Catalunya, el Departament de Cultura. L'arqueòleg o arqueòloga ha de demanar un permís al Servei d'Arqueologia de Catalunya per poder prospectar o fer una excavació arqueològica a l'indret. Les prospeccions permeten identificar la presència de materials arqueològics sense haver de fer excavacions. Es poden fer o bé prospeccions a peu, per trobar objectes i restes que hi ha en superfície, o bé prospeccions geofísiques, que ens permetran saber què amaga la Terra abans que comencem a excavar. Un cop tenim els resultats de les prospeccions, podem delimitar l'espai on volem excavar. L'excavació comença traient la capa superior on hi ha la vegetació. En una excavació es poden dur a terme diferents mètodes segons la precisió que necessitem en cada moment. Amb màquina retroexcavadora es treuen els nivells més superficials. Amb pic i pala per quan hi ha molta terra. Paletí i paletes per apropar-nos i delimitar nivells arqueològics o determinades estructures o objectes. I les eines fines, pinzell i petit instrumental, quan realment volem afinar l'excavació d'una troballa. Apareixen les primeres restes i creiem que ja sabem de què es tracta. Una necròpolis ibèrica. I què és una necròpolis, us preguntareu? Doncs res més que el que actualment coneixem com a cementiri. Els ibers incineraven els seus morts. Primer els vestien i engalanaven amb les seves millors joies i elements decoratius. Els cremaven i després dipositaven les restes d'ossos i alguns objectes, ornaments, armes, etc., dins d'urnes que enterraven en zones properes als seus poblats. En una excavació arqueològica hem de documentar tot allò que trobem, perquè un cop excavat no podrem tornar enrere. Per documentar-ho, fem servir diferents eines. Fitxes descriptives dels nivells arqueològics, fem fotografies, dibuixem la planta i els sats, prenem cotes. També agafem mostres de la terra que hem excavat per recuperar petits objectes i restes que no es veuen a simple vista i fer analítiques. Les urnes són molt delicades. Penseu que tenen més de 2.500 anys. Algunes s'han conservat molt bé, però d'altres han patit molt al pas del temps. Cal procurar conservar-les el millor possible perquè una vegada extretes, el seu contingut s'excavarà al laboratori. Un cop extretes les urnes i documentada la necròpolis, l'excavació està acabada i es torna a tapar. El material es porta al laboratori, però abans les urnes passaran per un hospital. Sí, un hospital. Allí els realitzaran unes radiografies i uns tacs per poder veure què tenen en el seu interior abans de començar a excavar-ho. Un cop tenim les imatges fetes a l'hospital, podem començar a excavar les urnes amb la certesa del que trobarem a l'interior i, per tant, podem afinar més la tècnica de microexcavació. Els arqueòlegs i les arqueòlogues renten, siglen, dibuixen i fan una primera classificació del material recuperat durant l'excavació. El dibuix primer es fa a mà per després poder-lo digitalitzar i fer-ne restitucions per ordinador. Els materials recuperats durant l'excavació, ceràmica, metalls, etc., un cop al laboratori, passen a mans del restaurador o restauradora que s'encarrega de conservar-los en les millors condicions i realitzar els tractaments de restauració necessaris per tal d'obtenir la màxima informació. De les terres que cobrien les restes arqueològiques i que hem recollit durant l'excavació, les rentarem, primer fent-ne el que anomenem la flotació i després garballant-les. La flotació manual consisteix en posar la terra o sediment amb aigua i remoure'l perquè pugin a la superfície les restes vegetals carbonitzades que floten, com carbons, fruits i llavors. Aquest sediment després es renta amb aigua fent-lo passar per una columna de garbells, de manera que el material arqueològic de petites dimensions hi queda atrapat. És el cas de denes per collarets, metalls petits, fragments d'ossos, fauna petita, etc. En l'estudi d'aquests materials intervenen especialistes com els antropòlegs, els carpòlegs, paleontòlegs, etc. De la terra de l'interior de les urnes també se'n faran estudis i analítiques,
Però sobretot, el que més ens interessa són els ossos que ens surtin. L'antropòloga serà l'encarregada d'analitzar els ossos i determinar, si és possible, l'edat, el sexe, etc. Es fan servir 2 tipus de classificació. Segons la mida de cada fragment, en 3 grups. Petita, de menys d'1 centímetre, mitjana, entre 1 i 5 centímetres, i gran, més de 5 centímetres. I segons el color, que indica a quina temperatura ha estat sotmès el difunt. Així, si ha estat a baixa temperatura, serà de color ocre o marró, i a més temperatura serà més blanc passant pel negre o gris. Un cop hem finalitzat tots els estudis, cal posar les dades i resultats obtinguts en comú, dades i materials procedents de l'excavació, resultats de les analítiques, estudis duts a terme i començar a extreure'n conclusions. Podem obtenir informacions de molts tipus. Quina fusta feien servir per cremar i a partir d'aquí com era el paisatge de l'època. Les restes d'ossos ens parlen de com eren físicament, alçada, constitució, quines malalties tenien, si eren més o menys rics, segons els objectes enterrats junt amb els ossos. Tota aquesta informació es complementa amb la que obtenim de l'excavació dels poblats on vivien els ibers, que ens parlen sobre com vivien, què menjaven, com s'organitzaven, etc. I el conjunt ens permet conèixer com era la societat ibèrica, clau per explicar el nostre passat i d'on venim.